aquí a Ull de Molins. I per aquesta raó nosaltres avui hem centrat el concert en la música del Renaixement. O sigui que estem parlant d'un període de 200 anys que correspon als segles XV i XVI, en els quals el continent europeu passa que, com en totes les arts, la música també sembla despertar i evoluciona espectacularment, tant la música religiosa com la música popular. En el cas de la música religiosa, per exemple, es passa del cant gregorià a les misses i els motets cantats polifònicament i amb acompanyament instrumental, i el que seria la música popular, profana, doncs també es transforma, es diversifica i agafa trets diferencials segons cada país. I així apareixen moltes danses, els villancets de Castella, la chanson de França, les romances, madrigals, tot melodies normalment cantades a 4, 5, 6 o més veus. Bé, això és una mica per sobre, una visió del que era la música durant el Renaixement. Al mateix període en què Jaume Amigó va dur a terme la seva obra important arquitectònica. Però nosaltres també volíem parlar avui d'una altra celebració recent, i és la commemoració que ara s'ha fet aquests anys del 450 aniversari del naixement de Clàudia Monteverdi. Monteverdi està considerat com un dels músics principals del Renaixement i és una figura rellevant en la qual s'arriba a una mena de punt d'inflexió de la música de l'època. I això es nota perquè en els seus madrigals cada vegada es dona més importància a la música al cant solista, que és el que acaba imposant-se més endavant en el barroc, en les òperes, els oratoris, en els quals el que predomina és el cant solista. Bé, de tot això en direm alguna cosa més a mesura que anem presentant cada una de les cançons al llarg del programa. Un programa que està centrat bàsicament és un recorregut per la música del Renaixement i que acabarem amb un coral del segle XVIII, ja en ple període barroc. Bé, el primer tema que cantarem es titula Vella de gos som amorós. És una cançó cantada a 3 veus. En principi es considera d'autor anònim, però bé podria ser, hi ha bastants arguments per atribuir-la a Mateu Fletxa, músic català, nascut a Prades, aquí al costat, l'any 1481, i que hauria musicat aquest poema de Pere Serafí. Vella de gos som amorós es troba, s'ha trobat, juntament amb altres peces catalanes i moltes altres estrangeres, en el cançoner del Duc de Calàbria. Bé, aquesta serà la primera cançó que cantarem i ens dirigeix a tots nosaltres, des de fa ja molts anys, en Carles Riba. Gràcies. Amen.
cançons com Hazme tocar, Pues quiero que nos veis, Ai triste que vengo, cantades en les corals, aquestes cançons. Ara nosaltres en cantarem una que es diu Ermitaño i que de fet la va escriure el mateix poeta després d'haver patit un desamor profund. Vull dir que la lletra és una mica sobre ell mateix. Ermitaño. Clement Shanahan va ser un chansonnier, és a dir, una persona que cantava o que posava cançons, chansons franceses. Bé, va ser molt conegut i també gràcies a la publicació que va fer de les seves obres l'editor i impressor parisenc Pierre Attegna. Aquí tenim un exemple de la repercussió que va tenir l'invent de la impremta durant el Renaixement. Perquè a partir d'aquí es va afavorir molt la difusió de les obres que fins en aquell moment es conservaven només en la memòria o en manuscrits dels mateixos músics. Una d'aquestes chansons més conegudes és C'est moi que ve, o sigui, pel maig que ve. És de Clement de Shanahan.
romances són unes composicions semblants als villancets, però amb un to més líric, més dramàtic. Aleshores, inclús el van fer, que estaven fetes per ser interpretades a una sola veu i amb el simple acompanyament d'un llaüt. Una d'aquestes romances que cantarem ara es diu Por la Puente Juana. El text és de Lope de Vega i en aquest text aquest poeta, molt ben dit, ve dir a les noies que s'afanyin a buscar l'amor perquè aviat se'ls acabaran els encants juvenils. No sé com ho veieu el tema, però bueno, no és que sigui massa... Avui en dia tampoc es veuria massa bé, però el tema descriu això. Però la cançó és molt maca. La romança, Por la Puente Juana. de líders alemans. El líder és l'equivalent als motets. Bé, era un compositor molt popular al seu temps, de manera que era molt conegut. La cançó que cantarem ara, que es diu Mujer se recomanda, la coneixia, la cantava tant des del rei fins al més humil dels camperols. Mujer se recomanda.
poder ara seria el moment d'aclarir que els villancets del Renaixement no són cançons de Nadal. El que passa que bastants anys més tard, al segle XVIII, en algunes catedrals espanyoles, per Nadal es cantaven textos sobre el naixement de Jesús amb tonades que eren com la dels villancicos, perquè la paraula villancico ve de cançons populars que cantaven els vilatans, els villanos, que venien. Llavors, a partir d'aquí, el terme de villancico es va referir a les Nadales aquestes. Però en el Renaixement, els villancets, els villancicos, no eren cançons de Nadal, sinó normalment eren cançons d'amor, com aquesta que cantem ara, que es diu Sílvia Pi. Hi ha una mica de discussió sobre la història d'aquesta cançó, Ai, linda amiga, perquè alguns la situen en aquell mateix cantinet de Palacio que parlava fa un moment, i altres la situen en un llibre de Luis de Milà, del cançoner de Vihuela, publicat a València. El que sí que es pot dir és que és una melodia que el text està escrit en castellà culte, tot i que té un origen popular. Ai, linda amiga. Descriu dolçament, melancòlicament, el dolor de dos amants a causa de la mort.
Un turdió era una dansa medieval, o sigui, molt antiga, però que va tenir molta popularitat durant el Renaixement a França. Aleshores, ara nosaltres cantarem una cançó que està inspirada en un turdió, o sigui, una d'aquestes danses que va sortir publicada l'any 1529 i que, bueno, se li ha posat aquest nom, turdió. No és un turdió, però que és una cançó que s'està inspirant en un turdió, li ha posat el nom turdió. Jacques Arcadel, músic parisenc que va estar molt temps vivint a Itàlia, concretament al Vaticà. És un compositor que, gràcies a la seva personalitat i la seva creació, va influir molt en grans músics renaixentistes com Palestrina o el mateix Monteverdi. Arcadel, entre els seus anys 25 i 30 anys, va editar 5 compilacions de madrigals. El que cantarem ara, el Felice Miei, pertany al primer llibre, és un excel·lent exemple del que va ser, perquè veieu la popularitat d'aquesta primera edició. Se'n van arribar a fer 34 edicions. O Felice o Miei.
Els madrigals van néixer a Itàlia, el que passa que eren composicions molt conegudes i molt valorades que s'interpretaven a tot arreu d'Europa. A Anglaterra, els músics locals la van adoptar, van transformar i van agafar un caràcter així molt propi i que va tenir molta popularitat. El John Wilby és autor dels més importants madrigals de finals del Renaixement, de principis del segle XVII. Cantarem ara Adéu dolça Amarilis, on es pot observar el perfecte control de les tessitures musicals d'aquest madrigalista anglès. Adéu dolça Amarilis. Fins que va tenir 40 anys, Monteverdi es va dedicar sobretot a la composició de madrigals. En va editar 8 llibres en vida, 8 compilacions. A partir de la 5a ja es nota un canvi, una tendència cap a la dramatització, cap a un estil més lliure, més apropiat per ser cantat inclús en molts fragments per solistes. Això és una mica el que vindrà més endavant. El que cantarem ara es diu Perquè sé Mutllavi, és un madrigal que va ser publicat després de la seva mort, en un 9è llibre, però en el que es pot veure ja clarament aquesta tendència. Perquè sé Mutllavi, madrigal de Claudi
temps del barroc, tant les òperes com els oratoris són composicions, són obres teatrals, és a dir, són obres que estan pensades bàsicament per la interpretació per grans solistes, tenors, sopranos, baixos, perquè la música polifònica, quan es teatralitza l'obra, no ajuda. I això es van acompanyats per un baix continu. Això és el típic del barroc. De totes maneres, durant el barroc encara es continuaven fent, composant, com en el Renaixement, misses i motets. Johann Sebastian Bach, entre altres misses, això va composar 6 motets. El més conegut és el motet número 3 en mi menor, del qual ara us cantarem el primer moviment, Jesús, joia meva. tant parlar de villancets, doncs ara cantarem una cançó d'aquesta sí que és de Nadal, que és el Noi de la Mare, que la cantem perquè ha estat
organitzada per el mestre Ernest Cervera, que a part de donar nom a la nostra coral, va ser mestre de música del nostre director, de Carles Rico. Estic aquí.